Bueno, el meu llibre és una autobiografia i parlo de tota la meva trajectòria, no? Des de que vaig néixer fins que els meus pares em van ensenyar l'amor per la muntanya, l'esport, fins a l'expedició del Macalu que vaig fer la passada primavera. La vida doncs està plena d'entrebancs, de coses bones, coses dolentes, obstacles que cal superar, i superar obstacles és la vida. Intento doncs ser optimista i expressar doncs el que sento i com encarar doncs la vida. Córrer em fa sentir lliure, com el títol del llibre, no? Que és córrer per ser lliure. No només córrer, és estar en contacte amb la natura, és escalar, és anar en bicicleta de muntanya, és fer espeleologia, és fer esquí de muntanya, és tot una mica. El que passa que la vida m'ha portat a posar-me un dorsal, a guanyar una cursa que és Cavalls del Vent, i a partir d'aquí em vaig proclamar doncs, la campiona del món d'ultres, gairebé sense adonar-me'n. Però no només em considero corredora, sinó un amant de la muntanya i de l'esport en general. A la persona que llegeixi aquest llibre espero que gaudeixi molt, que realment conegui una miqueta la Núria Piques des de dins i que agafi doncs, aquesta passió que em fa moure, aquests objectius, aquestes ganes de córrer, de viure. Espero que gaudeixi i que tan sols això.